Vale, ara anem a veure com es munta el llit. Traiem el seient. Partim els coixins, aquests que teníem aquí dalt. I imagino que hem de desmuntar la taula. S'aixeca cap a dalt la taula, ¿vale? I tirem cap a nosaltres. Aleshores, aquí té una pota, amb això d'aquí, aquest forat d'aquí. S'ha d'apretar aquí. S'ha d'anar fent joc perquè li costa moure's. Vale? No forçar-ho. Ara. Vale, ja ho tenim. Costa, Costa una mica. Però ja ho tenim. Al final he apretat amb tot el palmell de la mà. Vale? Això d'aquí s'afluixa, aquests cargols que tenim aquí els afluixem. Vale, aquest ja estava fluix. Regularé una mica més perquè estava massa fluix. I s'enganxa. Espera, traiem aquest coixí d'aquí, del sofà, i s'enganxa aquí. A veure com va això. Vale, per dalt. Així cap a dalt. Vale. I ara entenc que haurem de fer alguna cosa amb això, perquè això es pot estirar cap aquí, no sé si ho haurem d'estirar. Això d'aquí, això d'aquí es puja, així. Ui, sí que arriba lluny. Vale, l'estirem cap aquí. Vale, baixem aquí i posem coixins. Aquí, que es queda enganxat amb el velcro, aquest que hi ha aquí. Aquest altre. A veure. Vale, sí. Aquí. Aquest aquí. Vale, faltava aquesta peça d'aquí. Que es posa, s'encaixa aquí al final. Se li posa un llençol i ja tenim la 5a plaça per dormir. Fàcil.